Avui farem tomàquets amb arròs al forn. Necessitarem 8 tomàquets madurs, 160 grams d'arròs vaporitzat, una cullerada per tomàquet, sal i pebre, orenga o fàbrega, julivert, oli d'oliva, patates opcional per acompanyar, formatge i vi també opcional. Rentem els tomàquets i en tallem la part superior o la inferior que farà de barret. Els buidarem amb una cullera i en reservarem la polpa. Tallarem aquesta polpa a trossos petits i afegirem l'arròs, les herbes, la sal, el pebre i l'oli i una miqueta de formatge o de vi si és que en volem posar. Remenem bé i ho deixem reposar 2 hores a la nevera. Farcirem els tomàquets i posarem una miqueta d'oli i després els taparem. Si ens sobra una miqueta d'arròs, el podem posar en un recipient a part, afegim una miqueta més d'aigua i el posem al forn amb els altres. Podem acompanyar els tomàquets amb uns daus de patata regats amb una miqueta d'oli i una miqueta de sal. Ho farem coure a un forn preescalfat a 200 graus centígrads, calor dalt i baix, aproximadament 1 hora. Tant els tomàquets farcits com l'arròs sobrant ens queda boníssim. Ho podem menjar calent, però també queden bons freds. No t'oblidis de subscriure't al nostre canal i fins aviat!